Bona tarda a tots i a totes. Saludo al senyor Josep Maria Moragues, president de l'UNIS UDL, a la senyora Núria Carretero, benvinguda, al rector Joan Vinyes, a l'anterior president del Consell Social, Josep Maria Pujol, a totes les autoritats acadèmiques i civils, al representant del Banc de Santander i del grup Segre, i els hi agraeixo a tots vostès, senyores i senyors, i els hi dono la benvinguda a aquest acte d'entrega del Premi Alfons de Borja. Passo la paraula en primer lloc al senyor Josep Maria Moragues. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Senyor rector magnífic de la Universitat de Lleida, senyors vicerectors i membres de la comunitat universitària, exrectors també, digníssimes autoritats, companys de la Junta d'Alumni, senyora Núria Carretero, que estan, senyores i senyors amics tots. Voldria en primer terme expressar l'agraïment a la Universitat de Lleida, a la persona del seu rector, senyor Roberto Fernández, pel recolzament d'aquest acte organitzat per alumni. I en especial també a les persones del rectorat de protocol i de comunicació que ens han ajudat. Un agraïment també pel Banco Santander, representat pel seu director a Lleida de zona, senyor Roger Hernández, amb motiu del patrocini a la Universitat de Lleida i a l'Alumni UDL. He de dir que Banc de Santander està fent la millor inversió precisament a les persones i a la seva educació a través de la universitat. I, per últim, el grup Segre, i no perquè hagin arribat una mica més tard, que hi ha hagut una confusió d'horari, cap problema, i encantats i benvinguts. El grup Segre, representat pels senyors Joan Cal i Santiago Costa, pel seu patrocini, col·laboració i suport al Premi Alfons de Borja. L'amistat i l'ajuda que rebem també ens permet aquesta llibertat una mica de fer-me el dimoni sense posar dels horaris. Deixeu-me unes meves paraules per dir que és alumni. Molts ja ho sabeu, però potser hi haurà alguna persona que encara no té prou coneixement del que és alumni. Va estar fundada l'any 2000 i com a associació d'antics alumnes de la Universitat de Lleida. Després la vam ampliar als amics. Per què? Perquè hi havia persones que volien formar part de l'associació però no havien estat amics. Llavors, dins dels estatuts, es va crear la figura de l'amic, persones que no havien estat a la Universitat de Lleida però que volien participar, formar part d'alumni, perquè estimaven la Universitat de Lleida, perquè volien estar dins d'alumni, perquè tenien ganes de ser-hi. Alumni comptem, com a socis, a més, a títol personal, amb autoritats civils, autoritats judicials, rectors, vicerrectors i membres de la comunitat universitària. A dia d'avui, l'alumni compta amb més de 8.100 carnets acreditatius emesos. Tots aquests recolzaments ens permeten continuar endavant amb els reptes i tasques que vam assumir en benefici dels antics alumnes i dels amics, lògicament, i també, i molt especialment, de la pròpia Universitat de Lleida, i que podem resumir en dos capítols. D'una banda, la primera, afavorir l'ocupabilitat dels titulats i graduats sortits de la Universitat de Lleida, en definitiva, ajudar-los a trobar feina d'acord amb la seva titulació. Com? A través de cursos de formació, per exemple, a redactar com cal un currículum, inclús en idiomes estrangers, perquè hi ha ofertes que es reben de l'estranger i volen també intentar trobar feina a l'estranger. Cursos també d'entrevistes de treball, que són interessants perquè aquests cursos es fa una gravació entre el professor i l'alumne simulant una entrevista, es grava i aquesta gravació després, en un moment posterior, és examinada el professor i l'alumne posant de manifest aquelles coses que s'han de corregir, que s'han de millorar i potenciar aquelles que ja s'han estat fent bé. Molt interessant i que s'apunten bastantes persones. Hi ha el programa Mentoring, creat precisament per la Junta d'Alumni. Aquest programa va tindre un premi per part de l'Associació d'Alumni Espanya juntament amb Banco de Santander per la seva novetat i l'aprofitament que s'ha pogut fer amb algunes altres universitats. De què es tracta? D'ensenyar als alumnes o explicar-los els últims anys de carrera les sortides professionals que poden tindre. Des d'aquells que puguin fer algun tipus d'oposició o puguin ser funcionaris, des d'aquells que busquin feina en una empresa privada, dependrà de les titulacions, d'aquells que volen fer exercici de via professional. Es busquen les persones
que, tenint aquestes titulacions, doncs, hagin triomfat d'una manera o una altra o hagin tirat endavant, doncs, a la societat ja civil, com a, diguem, desenvolupant allò que van estudiar. Aquestes persones els expliquen com han d'orientar, doncs, aquests últims cursos, com després d'acabar-los, doncs, com han de buscar, no sé, segons quin tipus de posició, buscar qui s'ha de preparar, on els poden preparar, i després, doncs, una vegada ja fets aquestes primeres activitats prèvies, doncs, l'assessorament que puguin necessitar, que es pugui afavorir per trobar feina. La figura del mentor, una miqueta, doncs, el padrí per trobar feina. L'altra activitat que fem són cursos per la gestió de la personalitat digital, perquè acuradament, doncs, puguin desenvolupar les seves pàgines, les seves ofertes de treball, ofertes o demandes de treball, de forma manera que no puguin trobar res que els pugui perjudicar a l'hora de que puguin ser candidats. I l'altra activitat dins de la formació és informació. En aquest cas és mitjançant la divulgació per alumni a través de les xarxes socials d'ofertes de treball, que poden ser, doncs, a nivell de Lleida, a nivell de Catalunya, a nivell nacional, internacional, i també ofertes que reben per la universitat, ofertes que rep directament alumni. L'altre capítol dels objectius d'alumni és mantenir la vinculació entre els alumnes que han acabat de la universitat, entre ells mateixos i entre ells i també la pròpia universitat. Afegim també aquells que han vingut de l'estranger, per exemple, doncs, el que són les beques Erasmus, els alumnes Erasmus, els alumnes xinesos, els alumnes iberoamericans de les beques HADE de Banc de Santander i programes d'estudis que s'estan fent de titulacions compartides amb universitats d'altres països. Per assolir aquests i altres objectius, l'alumni ha signat convenis d'importants convenis de col·laboració. El primer d'ells és en la pròpia Universitat de Lleida. Han signat convenis, doncs, en Global Lleida, en molts col·legis professionals de Lleida i Catalunya, en federacions d'exalumnes nacionals i internacionals, amb institucions, empreses i clubs esportius de Lleida. Amb tot això hem aconseguit, doncs, importants avantatges per als titulars del carnet d'alumni. Si parlem de la universitat, doncs, la universitat es facilita amb aquests titulats, titulars del carnet, els serveis de biblioteca, préstec de llibres, l'Institut d'Idiomes, música, teatre, esports, en fi, totes aquestes activitats que no formen part del que és la formació reglada. En quant als col·legis professionals, doncs, hi ha unes avantatges econòmiques al moment de dones d'alta dels diferents, doncs, col·legis que tenim la presència en funció de les respectives titulacions. I també afavorir i amb uns descomptes especials amb el tema de cursos que organitzen d'actualització els diferents col·legis. I també, doncs, dins de lo que és els clubs i lo que és les empreses privades, doncs, en descomptes amb diferents establiments de Lleida. Per últim, l'UMI ha estat declarada entitat d'utilitat pública per la Generalitat de Catalunya, amb reconeixement precisament de la seva trajectòria i professió i projecció de futur. Situada a l'UMI, hauríem de parlar un moment, sàpiga qui era Alfons de Borja i per què porta aquest nom al premi que hem fet. Alfons de Borja és el més important alumne de l'antic Estudi General de Lleida, avui el que és la Universitat de Lleida. Va estudiar lleis i teologia al segle XV, va ser professor i va ser canceller dins la Universitat de Lleida. Després va seguir la carrera eclesiàstica. Va ser capellà de l'Església de Sant Joan, canonge de la Catedral de Lleida, bisbe de València, fins a arribar a ser elegit com a papa a l'any 1455, en el nom de Calixte III. Per tant, doncs, un estudiant universitari de Lleida va arribar a Pare Sant. Alfons de Borja, a més, ja com papa i ja en agraïment per la seva formació a Lleida, va fundar el Col·legi Universitari de l'Estudi General de Lleida per acollir els alumnes que d'altres terres vinien a estudiar a Lleida, com ell va fent. I en honor precisament d'aquesta última persona, professor, autoritat acadèmica, pare sant i benefactor de l'Estudi General de Lleida, es va instituir per alumni la distinció del premi que porta el seu nom. Per tal de rendir homenatge i públic reconeixement, i som ja a temps d'ara, antics alumnes de la Universitat de Lleida i també a persones i institucions que han destacat en diferents àmbits de la societat i que poden servir d'exemple pels estudiants de la pròpia Universitat de Lleida. El premi està materialitzat en l'escultura titulada El coneixement, que representa les ciències i matèries que s'expliquen avui a la Universitat de Lleida. Obra de l'escultor argentí i lleidatà Miguel Ángel González. Suposo que està aquí present. Miguel Ángel, por favor, saluda. Gracias, Miguel Ángel, por tu obra, que ja ves que va siguiendo los años ya. Enguany no podem comptar a la presència de l'artista lleidatà, l'aquarel·lista Joaquim Ureña, al trobar-se convalescent d'una intervenció quirúrgica. El Joaquim, altres anys, feia fotos amb el seu cavallet aquí plantat de diferents moments d'aquest acte. Hem de lamentar la falta de la seva presència. Ens feia aquarel·les,
aquesta feia com pintura a mà, o sigui, fotos a mà, que dic jo, i aquestes fotos a mà són aquarel·les. I aquí està, doncs, els diferents instantanis que va agafant sobre la marxa. A més, hi havia un regal que fèiem d'una aquarel·la seva, que aquest any l'hem pogut fer també, que ens ha arribat, doncs, per uns altres vies, a la premiada. I jo des d'aquí, si em permeteu, i comptant amb el vostre acompanyament, prego que el dediquem un aplaudiment al Joaquim Ureña amb el desig del seu ràpid restabliment. I ara hem de parlar de la persona protagonista d'aquest acte, la Núria Carretero Castán. És qui reuneix les condicions i mèrits per rebre el Premi Alfons de Borja o de Borja que otorga l'UNI aquest any 2018. Com ara anirem veient. La lleidatana Núria Carretero volia ser informàtica i amb escassos 14 anys va començar els estudis de formació professional, concretament en tecnologies de la informàtica a l'Institut de la Caparella de Lleida. En acabar-los, Núria va ser alumna de l'Escola Politècnica Superior de Lleida, lloc on als anys 90 va estudiar els primers cursos de la carrera d'enginyeria informàtica, que era la seva vocació. Ben aviat va començar a treballar per tal d'adquirir pràctica com a informàtica, mentre continuava la seva formació universitària. Ja titulada, ha mantingut la vinculació amb l'Escola Politècnica Superior, impartint algunes classes de màster d'enginyeria informàtica. Sense marxar de Lleida, va incorporar-se a l'empresa informàtica multinacional IBM, al temps que ampliava els seus estudis especialitzant-se en metodologia de procés informàtica i intel·ligència artificial, matèries en la que avui és una gran experta. Dins l'empresa IBM va continuar estudiant, arribant a realitzar els cursos equivalents al doctorat en informàtica de gestió i direcció de projectes. Amb aquesta important formació va ocupar IBM càrrecs i funcions cada cop de més responsabilitat a Barcelona, a Madrid, a París, a Nova York i finalment a Basilea, Suïssa. A Basilea va arribar a directora de programes i projectes i gestora de negoci d'auditoria, comptant amb més de 200 persones expertes informàtica al seu càrrec. Va realitzar des d'IBM projectes per a empreses de tot el món, com American Express, Deutsche Bank, Ford, Pfizer, Ericsson, Iberdrola i Telefònica, entre moltes d'altres multinacionals de primer nivell. Va ser nomenada membre del Centre d'Excel·lència d'IBM, un dels càrrecs de més prestigi de l'empresa. Hem de dir que IBM compta avui amb prop de 380.000 treballadors. Doncs després d'assolir aquest elevat nivell de formació i un ampli bagatge d'experiència i domini de l'enginyeria informàtica, va acceptar una oferta de l'empresa Roche, coneguda com un dels més importants laboratoris farmacèutics del món, també en seu a Basilea. Dins del Departament d'Enginyeria Informàtica de Roche, la Núria va dirigir el disseny i la implementació de l'Oficina de Projectes de Tècnica Informàtica de la pròpia empresa, sent també nomenada després membre del seu centre d'excel·lència. Posteriorment, va ser destinada al Departament Roche d'Operacions Clíniques com a cap de gestió dels seus projectes d'investigació. Va ser la màxima responsable de l'equip informàtic vinculat a la investigació clínica de Roche en centres d'investigació i activitats interdisciplinars a nivell internacional a una organització de 2.400 persones arreu del món, per la qual cosa, a més, vull dir, va tindre d'experimentar, aprendre i practicar l'anglès, el francès, l'alemà, a part dels seus idiomes. En definitiva, doncs, la vocació de la Núria Carretero per la informàtica des de ben jove, el desenvolupament dels seus estudis de formació professional i com a alumne de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Lleida. La continuïtat en ampliar la seva formació tècnica després de la titulació universitària. La compatibilització de l'estudi i el treball, tot sempre dins del món de la informàtica. Amb l'afegit que en aquells temps d'estudianta, i ho subratllo d'estudianta, era difícil trobar una dona cursant una carrera tècnica i a més al mateix temps treballar doncs, dins del camp que estava estudiant. Aquesta constància i voluntat de la Núria com a estudiant i com a treballadora i la seva trajectòria professional la fan, com he dit, plena mereixedora al Premi Alfons de Borja 2018. Gràcies, Núria, pel teu exemple, que serveix i servirà als presents i als futurs estudiants i estudiantes de la Universitat de Lleida i en particular a la seva Escola Politècnica Superior representada pel seu director i bastant content per cert. Gràcies també, Núria, pel teu esperit i sentiment lleidatà, que ens costa portes per tot el món. I gràcies, Núria, per acceptar la nostra distinció. Deixa'm que et digui que ton pare, Màrius Torre, aquarel·lista i escriptor lleidatà, es sentiria molt, molt feliç si pogués estar aquí ara i veure a la seva filla, acompanyada per la mare i per tots els que estem aquí presents. Enhorabona pels teus pares, Núria, i enhorabona pel premi. I moltes gràcies a tots i cada un dels assistents per la vostra atenció i, sobretot,
per acompanyar tots plegats a l'honoria amb aquest acte. Gràcies a tots. Gràcies, president. I ara, tot seguit, procedirem al lliurament del premi a la senyora Núria Carretero. A continuació, té la paraula la premiada. Bona tarda a tothom. Voldria, primer de tot, donar gràcies a la Junta d'Alumni de l'UdL i a tota la Universitat de Lleida, no només pel premi, sinó per tota la rebuda, per tot plegat, perquè tornar a casa sempre és una meravella, però tornar a casa amb aquestes condicions és un honor. Voldria també donar gràcies a tots els que esteu aquí avui, amb la meva família, els meus amics, celebrant aquest premi. I molt especialment voldria donar gràcies a tots aquells companys informàtics que van començar la carrera amb el meu germà i amb mi, i sobretot especialment a les dones informàtiques, perquè n'hi ha molt, molt, molt poques. Bueno, volia explicar-vos una mica qui sóc, però la veritat és que el Josep Maria ha dit tot o molt, molt sobre mi i no em vull estendre moltíssim. Voldria dir que la meva carrera, que vaig començar aquí a Lleida, vaig començar treballant a la Fira de Lleida, vull dir, em sento, ha dit el Josep Maria que sóc una Lleida tan orgullosa i des de luego ho sóc moltíssim. Començar a treballar aquí a Lleida i començar des d'aquí a veure el món internacional em va donar l'oportunitat de veure fins a on podia arribar. Va ser el primer pas, però no l'últim. Tal com ha dit ell, quan vaig ser a IBM, vaig estar anant gairebé per tot el món i vivint a tot arreu, i vaig anar portant sempre aquesta manera de fer, manera de ser, que tenim a Lleida, tants de pensar de que anem als puestos i mirem com són les coses i les fem bé. Després de IBM, que havia estat com un somni, per mi IBM, quan, us contaré una cosa, quan era petita, quan tenia 6 o 7 anys, un dia anant per Barcelona, caminant amb el meu pare, vam passar per la Via Augusta, per l'antic edifici d'IBM, i no sé per què, però em vaig parant allà, vaig mirar l'edifici i vaig dir: pare, algun dia seré directora aquí dalt. I bueno, quan vaig entrar a IBM, el meu pare em va dir: mira, veus, ja has fet el primer pas. Després d'IBM me'n vaig anar cap a Roche, que vaig passar cap al món de farma, i encara que vaig seguir lligada al món d'informàtica, em vaig especialitzar bastant en com la informàtica ajudava realment a fer medicines que curessin a la gent. De fet, l'estratègia que hi ha a la meva empresa i a d'altres empreses com la meva està fonamentada en la intel·ligència artificial, i això és un canvi molt, molt important en la societat, que ara en parlarem. Intel·ligència artificial. La gent, quan sent aquestes dues paraules, es fica molt nerviosa. Normalment els hi agafa por, normalment pensen: ostres, fem un exercici.
Parem ara i fem un exercici tots vosaltres, tanqueu els ulls i penseu intel·ligència artificial. I penseu en la primera imatge que us ve al cap. No sé vosaltres, però a mi la primera imatge que em ve són els robots. Molts robots a casa meva fent absolutament tot el que jo faria normalment, doncs ara m'ho fan ells, em fan la cuina, em renten tot el que sigui. Doncs això és el que fa por de la intel·ligència artificial, el fet de que la IA canviï el nostre món tantíssim que, no, que sigui estrany per nosaltres. El que vull fer avui aquí és explicar-vos una mica què és això de la IA, què és això de la intel·ligència artificial. I us donareu compte, amb els, ficaré molts exemples, no us tingueu por perquè no us pegaré cap rotllo tècnic ni cap cosa que no es pugui entendre. Us ficaré exemples perquè vegueu que està molt més integrada al nostre dia a dia del que penseu. I us explicaré coses que passaran ben aviat i que seran un benefici per a la humanitat. Bueno, se'n parla molt de la intel·ligència artificial, però es coneix poc. Començarem per definir què és la intel·ligència artificial. I amb això ja tenim un problema, perquè no hi ha una definició que tothom entengui o que tothom estigui d'acord. Es considera intel·ligència artificial el programa. Un programa és una sèrie d'operacions, que és el que fem els informàtics, fem programes, fem algoritmes. Doncs aquests programes estan dissenyats per fer determinades activitats que són pròpies del ser humà. És a dir, que d'alguna manera la intel·ligència artificial pot semblar que ha de substituir el ser humà. I aquí tenim un punt important, molt important, perquè aquí és on ens agafa la por. La paraula substitució, la paraula o la imatge de que la màquina ho pot fer molt millor que nosaltres, que la màquina ens pot guanyar. Fa por, eh? Esgarrifa. No es tracta de guanyar. Es tracta de col·laborar. Es tracta de fer les coses millor. Es tracta de que gràcies a la intel·ligència artificial el concepte de col·laboració humà-màquina faci que el resultat final sigui molt millor que si ho féssim nosaltres sols. Deixeu-me ficar el primer exemple d'avui. Segons un estudi publicat en una revista anomenada Annals de l'Oncologia, l'oncologia, si no ho sabeu, és la ciència que tracta els càncers, van publicar, van demostrar que per primer cop van fer un experiment amb 300 imatges de càncers, i aquestes imatges se les van donar amb un grup de metges i se les van donar amb una màquina, amb una màquina que havien preparat. En concret, de les 300 imatges, els metges van tindre un èxit amb reconeixement del càncer del 86,6%. La màquina va fer un 95%. I diràs, uau, van guanyar. Pues no. Realment, per tractar un càncer, sempre es necessita un metge. El metge és el que cura. La màquina li pot dir al metge si allí hi ha un càncer o si és probable que hi hagi un càncer. Però el que pren la decisió, el que parla amb el pacient, el que tranquil·litza el pacient, el que decideix el tractament, el que continua i fa el seguiment de tot el tractament, el que cura és el metge, no és la màquina. I aquest és un exemple molt bo de col·laboració entre els dos. I és en això que vull deixar molt clar que hi ha certes coses, i avui algunes les hem parlat ja abans de vindre cap aquí amb el rector i amb el grup de persones que érem, hi ha certes coses que la màquina no podrà fer mai. Mai. Però els humans, en combinació amb la màquina, serem molt millors fent certes coses. I ara voldria contestar una pregunta que m'han fet darrerament bastantes vegades, és per què ara la intel·ligència artificial és tan important? Per què ara agafis la revista que agafis sempre hi ha alguna cosa d'intel·ligència important, d'intel·ligència artificial al mig? Per què està creixent tant? Està creixent per diferents factors. El primer factor és que ara hi ha moltes dades. No sé si haureu sentit anomenar una vegada el concepte de big data, en anglès.
És a dir, per qualsevol cosa que fem tenim moltes dades. Un exemple que us vull ficar és, per exemple, aquesta pulsereta, que no sé si vosaltres ni teniu alguna, d'aquestes de caminar. Jo aquesta almenys me diu cada dia quan tinc que caminar, com em diu també els bàtecs de cor, em diu un munt de coses. Aquesta pulsereta genera informació que li envia directament a la meva asseguradora suïssa. I la meva asseguradora m'envia regularment uns consells de Núria, hauries de fer això, hauries de fer allò. A mi em va molt bé. Hi ha gent que no li agrada, a mi em va molt bé. Però això vol dir que la meva asseguradora agafa a totes les dones de la meva edat que viuen a Suïssa, que tenen unes certes condicions i fan uns anàlisi utilitzant intel·ligència artificial i gràcies a aquests anàlisis treuen unes conclusions. Un altre exemple que encara no passa però que passarà ben aviat. Ben aviat a les rodes dels cotxes hi haurà sensors. Sensors que quan un cotxe passi per una carretera, aquell cotxe notarà, bueno, la roda notarà l'estat de la carretera. Si aquella carretera està malament o té un forat o hi ha algun problema, aquesta informació serà enviada directament a un centre de dades. I des d'aquell centre de dades es decidirà què s'ha de fer en aquella carretera, si s'ha d'arreglar immediatament, si s'ha d'enviar algú, coses com aquestes. Coses que ara tarden mesos en passar, poden passar en qüestió d'hores. Això és una de les coses que passa, el Big Data, la quantitat de dades. La segona és la millora de la connectivitat a nivell mundial. I això em direu què és? Pues mira, és tan senzill com això, com el telèfon. Estic segura que vosaltres teniu tots telèfon mòbil i que cada dos per tres esteu a veure, estic connectat, que hi ha xarxa aquí, ja, doncs sí, hi ha xarxa. I sempre hi ha gairebé connectivitat a tot arreu. Doncs això provoca que totes aquestes dades viatgin molt més ràpid i per tant es puguin manipular, es puguin mantenir millor. I la tercera, molt important, és la millora informàtica. Avui en dia tenim molta més força de computació, o sigui, ordinadors molt més grans, molt més potents que abans. I els algoritmes que fem, perquè els informàtics que traiem, sobretot els de Lleida, fem uns algoritmes fantàstics, els algoritmes són molt millors. Tot això potencia que la intel·ligència artificial estigui en un punt on les grans empreses se n'han donat compte que utilitzant-la els resultats que poden obtenir són molt millors. La intel·ligència artificial no va començar abans d'ahir, va començar als anys 50. I ha tingut bastants pujos i baixos, però ara ja està aquí i ja està aquí per quedar-se. Fa poc Microsoft ha tret, fa un parell de setmanes, ha tret un informe on diu que el 71% de les grans empreses... El 71% de les grans empreses europees tenen considerada dintre de la seva estratègia la intel·ligència artificial. Això vol dir que els informàtics tenim molta feina. Un altre exemple. Google. Coneixeu tots Google, oi? Google està treballant amb la Seguretat Social anglesa, amb els departaments d'oftalmologia, per detectar glaucoma i degeneració macular. Però ho està fent d'una manera que no només detecta aquests problemes, sinó detecta quina és la prioritat del problema. És a dir, és que la xarxa neuronal que tenen allà és capaç de detectar quins pacients estan més greus i els diu als metges quins són els primers pacients que s'han de tractar. Això provoca que el departament d'oftalmologia sigui molt més efectiu gràcies a les indicacions que la màquina li està dient. I aquí tenim un altre cas de col·laboració molt bo, humà-màquina. De fet, ara us parlaré de més exemples, però tenim que considerar la intel·ligència artificial com una revolució industrial. La primera revolució industrial que va haver, si recordeu tots, vam passar de fer-ho quasi bé tot manual a tenir màquines a dintre de les indústries. I ara passarà el mateix, canviarà molt i canviaran moltíssimes coses. La diferència d'ara és bàsicament dues coses. La primera és que ara tot va molt ràpid, tot és quasi bé immediat. I la segona és que tot és democràtic. És a dir, la informació s'ha democratitzat.
qualsevol cosa que és nova i és bona, bueno, i les dolentes també, lamentablement, s'estenen de seguida. De seguida se saben. De seguida és públic. I bueno, això ajuda també a la implantació de la intel·ligència artificial. Ara us voldria explicar una mica sobre els components de la intel·ligència artificial, o sigui, què és el que es pot fer. Puc dir un parell de paraulotes en anglès i em direu, uau. Però us voldria explicar casos reals on la intel·ligència artificial s'està fent anar i s'està fent anar molt bé. I començarem un cas de la meva empresa. La meva empresa, com ja us han dit, el que fem són medicines per curar el càncer i altres malalties. Una d'elles és el Parkinson. Per crear aquesta medicina, el que es fa és crear una medicina pilot, per dir-ho d'una manera, i es fan unes proves clíniques durant un cert temps a un cert nombre de persones, se'ls dona aquesta medicina i se'ls medeix certs nivells per veure si aquesta medicina funciona realment o no. Per fer això, la gent, evidentment els pacients, han de prendre la medicina i han d'anar al metge doncs, cada 15 dies, cada mes, i se'ls fan unes proves. Doncs a la meva empresa, gràcies a la intel·ligència artificial, ho fan, no cal anar al metge, ho fan a través del telèfon. Aquell pacient que està prenent el tractament de Parkinson, cada dia ha d'agafar el telèfon que li ha donat la meva empresa, se'l fica a la mà. No sé si sabeu que el Parkinson, el problema que té és que la gent es mou, no es pot moure. Doncs cada dia aquella persona ha de fer això i envia les dades del seu estat diari directament al meu laboratori. Envia aquesta informació cada dia, cada pacient, inclús pot ser dues vegades al dia. Què vol dir? Que tot això, tornem una altra vegada al que es deia abans, tot això són dades. Aquestes dades es poden analitzar molt millor i les conclusions que traiem poden avançar anys la investigació de medicines que poden curar moltíssim a la gent. Aquest és un exemple de lo que li diem machine learning. El machine learning, o sigui, traduït, és la màquina que aprèn, és una altra de les característiques de la intel·ligència artificial, que no només analitza, sinó que aprèn de lo que analitza. Una màquina analitzarà una sèrie de dades una vegada i traurà unes conclusions. I la segona vegada que analitzi unes dades semblants, seguirà fent l'anàlisi i aprendrà de les conclusions que ha fet abans. I això farà que cada conclusió sigui cada vegada millor i millor i millor i millor. Per exemple, a la Renfe Suïssa utilitzen intel·ligència artificial per detectar automàticament errades a les vies i als trens. I s'anticipen d'alguna manera al manteniment que han de fer normalment i així eviten molts problemes. Hi ha un altre cas que potser us sonarà una mica més, és d'una cosa que es diu processament de llenguatge natural o reconeixement de veu, que també està, aquest és dels exemples que més m'agrada contar perquè la gent fa, oh, de veritat passarà això? Tots suposo que coneixeu l'Skype, o almenys n'heu sentit parlar per telèfon. Doncs Skype ja està experimentant amb traducció automàtica. De manera que jo estic a Lleida, jo tinc l'Skype, estic parlant amb una persona a la Xina i li parlo en català i aquella persona a la Xina m'està entenent en xinès. I el meu somni és que cada vegada que me n'hagi d'anar a la Xina o a algun lloc m'agafi un trastet, com un sonotone, jo me'l fiqui aquí i me'n vagi a parlar amb qui sigui i jo parli en català i aquella persona m'entengui en qualsevol idioma. És el meu somni, així no tindré que aprendre més idiomes. I penso que és el somni de tots els que volem viatjar pel món. Un altre exemple, fa poc vaig veure un vídeo d'un senyor que estava sentat a la seva oficina i li deia a la seva secretària virtual, que era com un bitxet així petit, li deia, truca a la peluqueria que vull hora per dilluns. I aquell catxarret que tenia veu de dona, de persona, trucava a la peluqueria i a la peluqueria una altra persona l'agafava i l'atenia perfectament, buscava en una hora, tenien una conversació completament normal i al final li donaven hora. I la persona de la peluqueria no se'n donava compte que el que l'havia trucat era una màquina.
I després, el darrer exemple d'avui, un exemple que suposo que n'haureu sentit a parlar, és l'exemple de la visió de computador, reconeixement d'objectes, robots, els famosos robots. Són els cotxes sense conductor. De fet, em sembla que és Google que ja està experimentant amb això, però de fet hi ha una marca, Tesla, i que no vull fer cap propaganda, de veritat que no em paguen, però Tesla ja té, ja els cotxes que venen ja estan preparats per conducció automàtica. L'entorn no ho està, però els cotxes sí que n'estan. Això que vol dir que en uns anys ja no hi haurà taxistes o camioners. Hi haurà certes feines en uns anys que desapareixeran, però se'n crearan unes altres. Probablement aquell senyor taxista que està superestressat allí conduint cada dia, aguantant serolls, aguantant... Aquell senyor estarà a casa seva prenent-se un cafè i des de l'ordinador estarà mirant com el seu cotxe va per Lleida fent negoci i ella està a casa tranquil·lament. És un altre tipus de feina. I això passarà molt. I ens porta a un segon punt important. Moltes feines que coneixem avui en dia desapareixeran, però se'n crearan d'altres. La meva feina, que és part de la meva feina, és analitzar projectes, gràfics, etc. Ja hi ha part d'aquesta feina que la fa un software que es diu Tableau. O sigui, abans utilitzava Tableau només per fer gràfics i ara faig els gràfics i em trobo les conclusions ell solet. Mira que bé, puc dedicar més temps a fer altres coses, perquè hi ha part de la meva feina que ja me la fan ells. I bueno, això em porta a un altre punt, una mica visionari, que és un punt molt, molt important per mi. Que penso que és un punt que em fa veure que els informàtics d'avui en dia som els estrategues del futur. Abans els informàtics érem, a part de ser els rarets de la casa, sempre ho hem sigut, doncs abans érem una eina necessària. Totes les empreses, sobretot les empreses grans, tenien el seu departament d'informàtica i els informàtics entraven a la conversa quan es necessitaven per fer alguna cosa, però no estaven mai a la taula de decisió. I ara hi som. Ara, a partir d'ara, i gràcies a la intel·ligència artificial, els informàtics estarem a la taula on es decideix l'estratègia i on es pren la decisió. I serem capaços de canviar models de negoci sencers. Jo sé que un altre exemple que coneixeu tots, Amazon. Amazon venia llibres i quan van començar, gràcies a la intel·ligència artificial, a fer anàlisi de tot el que podien arribar a fer, mireu en el que s'han convertit ara, ara venen de tot, absolutament de tot. I hi ha empreses que estan canviant els seus models de negocis gràcies a el que la intel·ligència artificial els hi pot donar o gràcies a com poden millorar els seus processos. I això vol dir que fa 27 anys la Universitat de Lleida va prendre una bona decisió quan van decidir, mira, obrirem una escola politècnica d'informàtica aquí a Lleida. Van prendre una decisió fantàstica. I d'alguna manera aquest és el nostre llegat a la societat, el llegat dels informàtics, definir l'estratègia del futur i definir-la des d'aquí a Lleida. Perquè des d'aquí a Lleida segueixo dient que podem canviar el món i de fet ja l'hem començat a canviar. De fet, al Parc Científic Tecnològic de Gardeny es fan coses fantàstiques. A Lleida es fan coses fantàstiques. Els de Lleida som lo millor que hi ha. Lo millor que hi ha. Doncs sí, voldria donar gràcies als que van decidir fa anys creure en els informàtics i donar-los una oportunitat per tenir una escola aquí. Aquells primers 132 alumnes, dels quals 5 només érem noies, m'han dit que la cosa no ha millorat gaire darrerament, que segueixen sent molt poques noies. Però aquells 132 alumnes han fet moltíssimes coses i molt bones. I estic completament segura que els que venen darrere nostre encara en faran moltes més i molts millors. De fet, la informàtica, la intel·ligència artificial té la clau del futur. I us diria que hi entréssiu sense por. I per tant, el meu missatge final d'avui és endavant. Endavant i moltes gràcies per venir avui.
Moltes gràcies, Núria. Tinc que dir que estic a punt d'apuntar-me a l'EPS jo també, després d'aquesta defensa dels valors estratègics de l'EPS, que els té, que els té. En primer lloc, voldria, com faig altres anys, felicitar els alumnis perquè crec que estem tots d'acord que la Universitat de Lleida té la sort d'estar davant d'un model d'èxit. Ha sigut espectacular quan l'alumni fa uns anys tenia una vida difícil i jo crec que ara el que demostra és una vitalitat extraordinària i una capacitat de convocatòria enorme cap a molts dels alumnes que aquesta universitat ha posat dintre de la societat de Lleida. Vull felicitar doncs el José María Moragues, però si ell m'ho permet, com cada any sembla que felicito més el Josep Maria Moragues que el seu equip, aquest any vull fer una incidència especial amb l'equip, amb el Raül Vallès, amb el Xavi Soler, amb la Roser Banyeres, el Lluís Rodríguez, el Felip García, el Lluís Rodríguez, la Pilar Ibáñez, el Jordi Virgili i amb l'Anna Casanovas. Us agraeixo molt en nom de la universitat l'esforç, la dedicació i el compromís que teniu amb aquesta casa. És un honor pel rector rebre tot el treball desinteressat que vosaltres feu cap a la universitat amb el convenciment de que estem davant d'una empresa històrica, d'una empresa de transformació profunda de la societat de Lleida i que l'UNI té en aquest sentit un paper clau. Quin és el paper clau que té l'UNI? Per mi, el ser la vinculació entre els nostres egressats i la universitat, per tant, entre la societat i la universitat. Però és una vinculació qualitativament fonamental, perquè és obligació de la Universitat de Lleida, de qualsevol universitat moderna, no només fer bons professionals i bons ciutadans, sinó que una vegada inserit en el cos social, aquests facin la promoció de la seva universitat. I en aquest sentit, jo conec pocs instruments de millor promoció de la Universitat de Lleida que el comportament institucional que té l'UNI. Quasi em dóna a pensar que arribarem a un model anglosaxó en què l'UNI sigui per aquesta universitat un dels elements més importants de la seva configuració estructural. Per tant, l'UNI no és orgànicament de la Universitat de Lleida, però l'UNI és funcional i sentimentalment Universitat de Lleida. I demano a tots vosaltres un aplaudiment, sobretot pel Josep Maria, com cada any, però també per la Junta Directiva. Bueno, aquest any, com la egressada és de l'EPS, no em queda més remei que felicitar l'EPS. Dic no em queda molt més remei perquè després un director, un degà, quan el felicites molt en públic, s'aixeca i sempre demana més pressupost pel seu centre. Però tinc que dir que ho faig amb molt de gust, amb molt honor, perquè tots vostès saben que els centres de la Universitat de Lleida són el nucli neuràlgic de la Universitat de Lleida. Cada un dels 7 centres és el nucli gordià sobre el que s'assenta la Universitat de Lleida i en aquest cas estem dintre d'un dels centres que en els últims anys ha demostrat un gran dinamisme acadèmic e institucional. Per tant, director, en nom de tota la universitat, moltíssimes gràcies per la tasca que feu i per tindre exalumnes egressades com la Núria Carretero, que és un orgull d'aquesta universitat. També vull donar les gràcies, com faig cada any, al grup Segre. L'any passat vaig dir una cosa que no sé si se va entendre bé, i és que a la Universitat de Lleida també teníem al grup Segre un element de promoció institucional impagable. Jo crec que invertint molt poquet en el grup Segre li dona moltíssimes coses a aquesta universitat, perquè li dona dues coses. Una és que habitualment des d'una visió de ciutat i des d'una visió estadista del que representa la universitat per a la societat de Lleida, el grup Segre procura sempre posar en valor les coses que fa la universitat. Però té també un altre valor,
que és que ens obliga a estar alerta, perquè una forma de rendiment de comptes de la universitat és el rendiment de comptes quotidià que tenim que fer amb els nostres ciutadans. I en aquest sentit, quan les coses no les fem bé, el fet que els diaris també surtin i diguin cuidado, això no sé si està ben fet del tot, aquest espírit crític necessari amb la premsa, ho tinc que dir que la universitat també ho agraeix molt, perquè fa que no baixem mai la guàrdia davant de la que és la nostra missió essencial, que és la formació de professionals i la creació del coneixement. Per tant, moltíssimes gràcies al grup Segre, al Santi Costa i al Juan Cal, que a més sempre que els hi hem demanat ajuda per la universitat, sempre l'hem tingut. Des de l'any 80, ja som veteranos, sempre m'he sentit molt a prop del vostre grup. Gràcies. També tinc que agrair, sento els que són habituals d'aquest premi, perquè segurament el rector es repeteix, intento no ser manierista i buscar algun argument nou, no sempre ho aconsegueixo. Però també tinc que agrair moltíssim i donar les felicitacions de la seva tasca al Santander. Santander en general i Santander Universitats. Diré una cosa que fa uns dies vaig repetir en un altre lloc, que si m'ho pregunten a on, ara ja no me'n recordo, però un lloc també de conferència pública. Si jo fos ministre, Déu no ho vulgui, però si fos, una llei que faria seria una llei de mecenatge. És incomprensible que a nivell d'Estat i per retruc a nivell de Catalunya aquest país no tingui una llei de mecenatge, no de col·laboració empresa-universitat, que és una altra cosa, de mecenatge. També a l'estil anglosaxó. Hola, bon dia, tinc diners, els he fet també gràcies a la universitat, vull parlar amb la universitat a veure com puc revertir aquesta força que la universitat m'ha donat en la meva vida. Una miqueta el que sé que va ser la decisió que va prendre el Josep Maria Moragas quan va decidir fer-se càrrec de l'UNIS. Faria una llei de mecenatge perquè aquest país ho necessita i la faria molt breu. Facin el que fa el Santander. Tindria un article només. Faci el que fa el Santander, que és posar molts milions al servei de la universitat, dialogant en cada universitat i fent el 95% de les coses que aquesta universitat li demana al Santander fer. I el 5% a consensuar. Això és un exemple extraordinari a nivell mundial de mecenatge. Per tant, Roger, moltes gràcies perquè ens en sentim molt a prop del Santander amb el sentit de que sempre ell està molt a prop de nosaltres. Bueno, i encara que siguin financers, jo també l'aplaudiré. I ara, per anar acabant, doncs parlaré de la Núria Carretero. No ens coneixem, per tant, la meva emoció ve més de la teva obra del que no pas del coneixement personal. Això és així i, si no, diríem una mentida. No? La primera cosa que m'agradaria dir a la Núria Carretero és que és un exemple de que les coses es fan bé en aquesta casa. Es fan bastant bé a Catalunya i es fan bastant bé a Espanya a nivell de la formació dels nostres egressats. Una de les coses que li va malament a la universitat en general és parlar sempre bé d'ella. Si parlem sempre bé de la universitat, no contribuïm a la reforma contínua i permanent de la universitat, perquè caiguem en un coifisme. Però si parlem sempre malament d'ella, també perjudiquem clarament, ens tirem un tret al peu, perquè desvaloritzem el que és un instrument bàsic del progrés de qualsevol societat. Doncs bé, una de les coses que està absolutament demostrada a nivell europeu és que la qualitat de la formació dels egressats de les universitats catalanes és puntera al món. I que quan la gent es mou pel món, tant si és investigador com si és professional, normalment no té cap problema per estar egressat en un dels millors sistemes mundials que hi ha de la vida universitària, a l'11. Per tant, la Núria és, en primer lloc, l'exemple concret
de que les coses a la EPS i a la Universitat de Lleida es van fer, diguem-ne, relativament bé, tan bé com perquè ella pugui tindre un camí professional. També és un exemple de que cada vegada menys el ser dona és un problema per arribar a un lloc directiu. Però aquí el cada vegada menys és fonamental, perquè encara hi ha un sostre de vidre evident. I també dintre de la universitat, quan jo presidint la CRUE em poso amb l'assemblea i veig que només tenim 7 rectores de 76 universitats, constato un problema estructural en la vida universitària. I és que hi ha un moment que no per la vàlua de les dones, sinó per les circumstàncies amb les que elles es mouen dintre del món acadèmic, hi ha un sostre que no les deixa avançar de la mateixa forma que ho fa amb els homes. Per tant, la Núria és un exemple de que amb perseverància, amb constància, amb professionalitat, amb creure en si mateixa, és possible anar arribant als llocs directius de la societat sent una dona. Però la gran revolució del segle XX, que és la revolució femenina, aquesta ha sigut, sens dubte, la gran revolució, encara és, en molts sentits, una revolució pendent. I, per tant, la Núria és l'exemple de que es pot fer, però que encara queda molt camí per fer-ho. I per fer-ho, les polítiques que es tenen que fer són molt complicades, perquè tenen que ser molt polièdriques, perquè tenen que dialogar molt les empreses, les universitats, els governs, perquè no és suficient amb que una universitat faci una política contra el sostre de vidre. No és suficient, si no la fa també els governs i no la fan també les empreses. I de vegades el que ens passa és que ni posem èmfasi suficient en què es té que fer i quan el posem no fem diàleg entre els tres pivots de govern, universitats i empreses. I jo crec que en aquest sentit sí que hi ha una reivindicació a fer, que és que la universitat i la política es tenen que veure les cares amb més decisió i amb més capacitat crítica per anar tallant aquest sostre de vidre. També vull dir una cosa que és molt pròpia de la Universitat de Lleida. Em pregunten molt sovint i amb què es pot diferenciar la Universitat de Lleida d'altres universitats. I és una pregunta molt pertinent, però és una pregunta molt difícil de contestar. Però com a mínim, deixi'm que els hi digui un element que cada dia més, conforme vaig agafant experiència d'altres models i d'altres universitats, em sembla que és el més rellevant. Tenim que construir un model docent propi de la UDL que tingui amb el tema de la personalització dels estudiants la identitat màxima i la més important de la UDL. Acaba de sortir un estudi de la ACU, de l'Agència d'Avaluació Catalana, sobre la consideració que els estudiants tenen dels títols. Sorpresa! Allà on l'educació universitària està més personalitzada, la satisfacció dels estudiants és molt més gran. I nosaltres, sí, és de sentit comú, però hi ha que fer el model perquè això pugui ser possible. I nosaltres tenim un avantatge, que és que la ràtio entre professor i alumne és molt més baixa, afortunadament, que en altres grans universitats. Doncs bé, d'aquest avantatge objectiva, que alguns veuen com un problema, jo la veig com un avantatge objectiva, té que sortir un model docent de la UDL en què la personalització dels estudiants sigui l'element estratègic clau. Aquí hi ha dos degans i crec que aquesta és una qüestió bàsica que ells viuen al dia a dia. La possibilitat que l'estudiant et digui, puc accedir al meu professor, professora, el puc tindre a prop quan tinc una dificultat, cada vegada més serà un valor a l'hora d'elegir a quina universitat se'n va estudiar. I si em permeten per anar acabant, i sobretot perquè ja després un sopar i així tindrem possibilitat de diàleg amb el sopar, m'agradaria fer unes petites consideracions sobre això que s'anomena intel·ligència artificial. Això és quan un rector es posa estupendo i ve de la història i es fica en un tema del que no sap res. Però com el tema té també molt de filosòfic, molt d'axiològic i molt d'històric, doncs sí que, si em permeten, sobretot
insisteixo, perquè després al sopar puguem tindre una bona tertúlia, m'agradaria dir algunes coses que segurament són veritables heresies dintre del vostre món, però que, bueno, les puc deixar a la taula i després ja... és una opinió màrtir perquè pugui ser destrossada pels que sabeu d'aquest tema. La primera cosa és que jo dubto que les màquines tinguin intel·ligència. Jo crec que tenen memòria relacional. I jo deixaria la paraula intel·ligència pels humans. Crec que les màquines no tenen capacitat de gestionar lo excepcional. I que, a més, no són intel·ligents en el sentit de que no entenen les coses ni el món que envolta les coses. Per tant, tenim que tindre molt cuidado en distingir la intel·ligència del ser humà de lo que les màquines poden fer. I la meva impressió, ho dic, bueno, per una actitud una miqueta provocadora, és que les màquines no poden gestionar lo excepcional ni poden entendre les coses i els contextos amb els que es mouen els humans. La segona cosa és que les màquines han de fer el que les persones no hauríem tingut que fer mai. Jo sóc de formació marxista i Marx parlava de l'alienació del treball. Era un treball mecànic, repetitiu, que no feia ser humà. El meu somni és que les màquines acabin amb l'alienació entre el treball i l'home i que quan un va a veure una cadena de producció i veu una persona 7 hores al dia o 6 hores al dia fent el mateix gest mecànic, Charles Chaplin, Tiempos Modernos, i li agafa tendinitis, que això ho facin les màquines. Jo crec que, fixa't per on, el somni de Marx d'acabar amb l'alienació del treball, a lo millor bé per la informàtica i per el món de les màquines que són capaços de fer relacions múltiples. Crec també que en aquest sentit les universitats han de crear ciutadans que no siguin repiclables per una màquina. Crec que les universitats tenen que fer ciutadans que no siguin replicables per una màquina. Per tant, tenim que anar cap a un model d'universitari molt més complex, molt més ciutadà, molt més polivalent, molt més capaç de pensar, dirigir i crear, que no amb un universitari que després pensi que repetint les coses és suficient per guanyar un lloc de treball. També tinc que dir que sempre quan es passa a una revolució industrial, una revolució tecnològica com la que estem vivint ara, sempre hi ha populisme i ludisme intel·lectual. No, les màquines no són un perill ben administrades, perquè allà on la robòtica creix, creixen els llocs de treball. Per tant, no li tinguem por amb això. Les màquines no han vingut a destruir tot el treball, han vingut a substituir un tipus de treball. Per tant, cuidado amb el populisme davant de les màquines i amb el ludisme intel·lectual de que si cremem les màquines tots vivirem millor. Ara bé, diuen els que saben d'això, perquè he llegit algunes cosetes, poques, tampoc diré que masses, que si realment hi ha una revolució robòtica, vindrà un temps de lleure i tindrem que pensar què fem amb més temps de lleure. Jo sí que m'agradaria pensar que el que no farem és acabar amb el treball, perquè el concepte de treball és el concepte de l'ésser humà, és la relació amb la natura i amb la vida per transformar-la. Dignificar el treball no tindria que dir acabar amb el treball i pensar que serem més feliços amb una societat amb la que no hi hagi treball, amb el sentit clàssic, i només hi hagi una mena de lleure permanent i absolut. A mi em dona molta por una societat que sigui només la societat del lleure. Això és evident que és molt probable que no passi, però com els juristes saben també, hi ha que preveure el que ningú pensa que pot passar, però potser alguna vegada passa una vegada. I per últim, ja veieu que ja acabo de posar-me estupendo, deixeu-me que tregui la meva
el meu pensament d'historiador. Inventem més ràpid que ordenem moralment la societat. Els éssers humans inventen més ràpid que no pas inventen els valors socials amb els que es té que organitzar la societat. I amb això hem de tenir molt cuidado, perquè el que no pot ocasionar la nova revolució industrial o la nova revolució tecnològica és més Oliver Twist. Si tenim que tindre una revolució tecnològica per tindre durant diverses generacions fortes desigualtats socials, hem de pensar molt bé com fem aquesta revolució tecnològica. Perquè si no, ens pot passar que confonem canvi amb progrés. I tot canvi no significa progrés. I tot canvi no significa modernitat. Tenim que transformar el canvi tecnològic en progrés i en modernitat mitjançant una crítica moral al que pot representar aquest canvi. I si no ho fem, podem trobar una societat d'alguns que siguin magnífics i que viuin la vida d'una forma extraordinària i altres que visquin en colònies que ningú vol entrar. Això, naturalment, forma part de la ciència-ficció, però cuidado que la ciència-ficció és una ciència que també es compleix de vegades. Núria, a part del premi que t'hem donat, el rector et dona un altre premi. Et declaro ambaixadora de la Universitat de Lleida, allà on baixis. Sisplau. Serà un honor per tots nosaltres que tu siguis la nostra ambaixadora. Gràcies i felicitats. Gràcies a tots.